Benvinguts i benvingudes a aquest últim dia de viatge. Estem a l'entrada de Hansa Park, un parc amb molt d'encant i amb 7 muntanyes russes, a destacar Karnan, una muntanya russa que tinc moltíssimes ganes de provar. Si ho voleu descobrir amb mi, quedeu-vos. Això és Farran on the Ride. Doncs ja hem entrat, ja estem a dins de Hansa Park i se'ns presenta, bueno, no és una Main Street, és un camí molt curt i ja trobem les primeres rides. Uau, és preciós, Doncs bé, hem mirat una miqueta el mapa i aquí a l'esquerra ens queda... Cap allà a l'esquerra ens queda Karnan, que és l'objectiu del dia, però com ja sabeu, ja esteu acostumats, ho deixarem pel final del dia, bueno, no del dia, sinó de les últimes atraccions que farem. Així que comencem cap a la dreta, a poc, per anar descobrint aquest parc. Però que de moment ja, estèticament, m'està enamorant. Quines ganes de descobrir-ho tot. És curiós a l'entrada perquè tenim 2 carrusels i unes cadires només a entrar. Fixeu-vos en la vegetació. Realment és un parc molt bonic. Parc molt bonic i molt cuidat. I la torre aquella que es presenta allà al final, allò d'allà és Karnan. Que de fet diria que... També ho són aquestes vies? No. Doncs aquestes vies seran el nostre primer objectiu. Doncs bé, és un parc temàtic, pel que he llegit té 11 àrees temàtiques, però tinc la sensació que estem anant canviant d'àrea temàtica i tampoc està molt indicat. M'agradaria trobar l'entrada d'aquesta muntanya russa. A l'entrada hi havia moltes escoles, però tampoc creiem que sigui moltíssima afluència. Així que podem estar tranquils. Allà tenim una kiddie, però és que no hi ha res engegat, encara. Doncs bé, hem arribat a l'entrada de la primera muntanya russa, Flugfond Novoriot. Ens han dit que obre d'aquí 15-20 minuts, així que de moment, doncs, seguirem explorant el parc, ja que aquest parc només el visitem avui, només tenim un dia, avui tornem cap a Barcelona i no tenim temps per perdre. Esperant a una cua, així que intentarem anar reconeixent i fent-nos amb el parc i mirant on està cada una de les coses que volem fer. Així, l'objectiu d'avui a priori és, hi ha una flat que volem fer sí o sí, que jo ja l'he fet però el Diac no l'ha fet mai i té moltes ganes, ja la veureu, i les 7 muntanyes russes. Així que jo crec que per quant a afluència no tindrem cap problema i ho podrem fer tot. Tot i així és un parc gegant. El que més por em fa és perdre'm. Barcos del mar. Oh. Doncs entrem en aquesta zona temàtica que entenc que deu ser algo relacionat amb Espanya, perquè tot està en castellà. Ah, mira, i allà, com no, tenim una sevillana ballant.
I fixeu-vos el punt en el que es troba Hansa Park. I sí, això és el mar, concretament el mar Bàltic. I és que Hansa Park està a 3 carrers del mar Bàltic. Així que les vistes des de dalt les muntanyes russes seran espectaculars. És super curiós veure com vas visitant diferents parcs temàtics i com interpreten la cultura espanyola. Me'n recordo Europa Park, que era tot amb molt grocs i vermells i moltes banderes. Aquí, en canvi, és més com un poble de costa, encara que també allà posen sevillanes, no sé, és com una miqueta un poblet andalús. Però és molt divertit veure quina imatge tenen dels espanyols arreu d'Europa. I entrem a una nova àrea temàtica, Nuevo Lübeck. És una àrea ambientada a l'oest, que no hi veig gaire atraccions, és més com una zona de pas, de pícnic, on està ple de restaurants, però la veritat és que està tot bastant tancat. L'altre dia em preguntàveu per Instagram si els parcs estaven adaptats. Doncs aquí tenim un exemple de com Hansa Park, a la seva manera, intenta adaptar. Veieu aquí totes les escales del parc. Tenim una zona amb rampes, o per les escales que hem baixat abans hi ha un camí alternatiu amb el qual també a través d'una rampa pots anar baixant. Potser la manera més fàcil d'enterar-nos de totes les àrees temàtiques és agafar el tren i que ens ho vagin explicant. Doncs bé, seguim explorant. Té molts vials. Ens hem mirat el mapa i sí que és veritat que pot ser com una ruta circular per fora, però té 1000 vials que es van lligant entre si pel mig. Així que entrem en una nova àrea temàtica. Però com veieu, de moment està tot tancat. Sí que és veritat que no hi ha gent, no hi ha afluència, però ens agradaria pujar a alguna cosa, la veritat. I entrem com a una zona de circ. Lufticus. Lufticus, que sembla, doncs això, una zona ambientada amb el circ, on tenim unes altres cadires voladores, les típiques rides pels més petitons, i aquí, a darrere, deixem un teatre on, doncs molt probablement, en dies amb més afluència deuen fer actuacions. Avui no hi ha cap cartell que ho indiqui, així que no sé si ho faran o no. Arribem a la muntanya russa més kiddy. Anem a mirar si ens deixen pujar, si està oberta ja. Anem a investigar. Primera muntanya russa de Hansa Park. Doncs ja hem pujat a la primera muntanya russa de Hansa Park, la muntanya russa amb diferència més infantil i possiblement la muntanya russa més infantil que hagi pujat mai. És d'un constructor que no coneixia, que es diu Preston & Barbieri, alguna cosa així, perdoneu, és que no el conec, i és una micromuntanya russa, ocupa molt poc espai, ens han fet 4 voltes a la muntanya russa i és super suau, molt tranquil·la, però, ostres, he pujat a muntanyes russes infantils amb una miqueta més grans, però que d'altura venen a ser el mateix i que et donen un munt de cops. La veritat és que és extremadament suau. No conec aquest fabricant, però no entenc per què muntanya russa com aquesta no n'hi ha a molts més parcs. M'ha sorprès moltíssim. Així que primer descobriment de Hansa Park, i ara estem anant en direcció a la muntanya russa que volíem anar abans, que ens l'hem trobat tancada, que ens han dit 15-20 minuts, així que esperem que ara sí
ja estigui oberta. I aquesta muntanya russa és una Eurofighter de Geslauer. Ja en tenim alguna, així que anem a veure com es porta aquesta Eurofighter. Són muntanyes russes molt compactes, però molt divertides. A mi em sembla també un bon model d'atracció, sobretot per parcs amb una afluència mitja. No tenen molta capacitat degut al seu tren, al seu vagó, però en quant a sensacions són molt divertides. Així que anem a provar aquesta Eurofighter. Flucht von Novgorod. Doncs sortim de l'Eurofighter de Geslauer i quina sorpresa, han passat moltes coses i la GoPro no grava gaire bé a les fosques i quasi tot és indoor, així que vaig a explicar-vos-ho. Només començar l'atracció tenim una petiteta caiguda i dues zones de Dark Ride. A mà dreta un cavaller ens explica alguna història, avancem una miqueta més i ens trobem com un bruixot que també ens fa, és un animatrònic que també ens fa el seu show. Quan sortim d'aquí ja encarem la recta de llançament típica d'un Eurofighter de Geslauer, bastant potent, la veritat, i a partir d'aquí ja encarem els elements de l'exterior, com una doble hèlice, com una forma de buit, per donar mitja volta i tornar a entrar cap a dintre l'edifici. I aquí comencem l'altra part característica d'un Eurofighter, que és aquest lift amb pujada vertical, en el qual estàs completament estirat boca amunt, estàs pujant a 90 graus, pugem, a mitja pujada ens paren i a mà esquerra tenim un altre cop el bruixot del principi, que fa un altre animatrònic que fa alguna explicació, i hi ha com uns trons, veiem a dalt de tot el sostre com s'il·lumina amb uns llampecs, i aleshores ja seguim pujant fins a caure, i aleshores comencem tota una part indoor, bastant intensa, fins al final de tot, en el qual tenim un camel que pugem pràcticament un altre cop recte amunt, aquesta vegada per inèrcia, i se'ns il·lumina com un monstre just davant de la nostra cara i baixem i arribem a l'estació. La veritat és que m'hem portat un bon susto, molt divertida, vibra bastant, però
no és extremadament dolorós. El seu Eurofighter, els vagons són només de 2 files i és molt petitó. Segurament més tard la tornem a provar. Però molt bé, una altra muntanya russa feta i en portem 2, ens en queden 5. Hauríem fet les 2 muntanyes russes que es queden a la dreta i ara tornarem una miqueta cap a l'entrada del parc per fer 2 muntanyes russes que tenim just allà al davant. Doncs ara sí, ja hem arribat a l'entrada de la propera muntanya russa. Nessie, una atracció de Svazkov. Sortim de Nessie i és espectacular. És una muntanya russa de Svazkov, un enginyer virtuós dels anys 80 que... Ostres, muntanya russa dels anys 80. Té un looping i només anem amb un petit lap-bar. És espectacular el que aconseguia aquest enginyer. Si mai teniu l'oportunitat de provar una muntanya russa de Svazkov, és extremadament recomanat. És veritat que hem pujat a primera fila, però va molt suau. Per ser del 80, té pràcticament 50 anys. En el seu moment era una obra mestra d'enginyeria i avui en dia encara està molt bé. Molt millor això que les que vam pujar de Vekoma ahir o abans d'ahir. Així que un Svazkov més, estic super content d'haver pogut provar aquesta llegenda i anem per el següent crèdit, que queda just al costat, que el tenim aquí, que és un estil tren de la mina Royal Scotsman. Finíssima, eh? Ostres! Finíssima, i jo a l'exterior, com no? Venga! Bueno, ara toca una miqueta pel Fernandito. Hòstia, no fes aquí, que me la clavo i saber que la busca. Esta curva que gusta. ¡Listo, no! Ai. Ara no, Està bona, segur. I sortim ja de Royal Scotsman, d'aquesta Junior Coaster de Vekoma, que no ha acabat de complir les expectatives. Per ser una Junior Coaster de Vekoma normalment són bastant suaus i aquesta... Les curves potser no estaven del tot ben calculades. Tot i així, tren de la mina reduït. No és un tren de la mina, realment és una Junior Coaster, però volia simular-ho i està bé, està bé. Jo crec que els més petits, també nosaltres som molt grans i els vagons són molt estrets i aleshores jo crec que això també ens afecta.
però els més petits hi poden pujar perfectament i agafa bastanta velocitat per ser una junior coaster. Així que ja tenim 4 muntanyes russes fetes, ja hem passat de l'equador d'aquest parc, anem amb bon ritme, portem una horeta i mitja, 2 hores, no arribem a 2 hores, així que sembla ser que ho podrem fer tot. I aquí davant se'ns presenta Karnan, però que de moment la seguim deixant per després, perquè aquí a la dreta ens trobem Crazy Mine, una Wild Mouse de Premier Rides. De achterbaan. Break. Oh. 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 I sortim de Crazy Mine, aquesta Wild Mouse. Està ben, al final és una Wild Mouse. No és extremadament dolorosa, depèn de com les Wild Mouse tenen frenades molt brusques aquí. L'única frenada molt brusca que hi ha és al final, així que Crazy Mine feta. Només ens queden 2 muntanyes russes, Karnan, que finalment la deixarem per l'última, que ens estem morint de ganes de provar, però anem a Islange von Midgard.